tinc 32 cromos, però jo només en vull 18. Vols els altres? Quants cromos em donarà? Aquest nen vol saber quants cromos li vol donar a la seva amiga. Com tindrà menys cromos dels que ella tenia al principi, sabem que necessitarà fer una resta. Anem a veure com ho haurà de fer. Col·locarem les unitats sobre les unitats i les desenes sobre les desenes. Recordem que hem d'escriure el nombre més alt a sobre del més baix. Començarem per les unitats, com sempre. Però a 2 no li puc treure 8. Què puc fer? Afegirem un 1 davant del 2 per convertir-lo en un 12. Ara ja puc restar. De 8 fins a arribar a 12 van 4. Ara què farem amb aquest 1 que hem col·locat? El sumarem a les desenes del nombre de baix. I quedarà convertit en un 2. A continuació, restarem les desenes. I ara això és ben fàcil. De 2 a 3 va 1. I així doncs, aquest nen podrà saber que la seva amiga li vol regalar 14 cromos. Ja sabem fer les restes portant-ne